Vinga, que avui vaig tard. A Marca ens expliquen que en Roberto, participant del programa First Dates, viu un infern amb els seus amics per obrir un restaurant vegà. Em diuen que estic boig. A veure, suposo que tot plegat és una exageració i que bàsicament seran comentaris de cunyat entre amics, perquè si no et donen suport, molt amics no deuen ser. I està bé que els amics es preocupin i donin consells, però el més important perquè un negoci funcioni és que hi hagi una necessitat, saber del tema o tenir experiència en el sector, tenir paciència i pencar molt. A la Nova Espanya ens expliquen que l'empresa asturiana de productes càrnics, el Cuco, presenta la seva versió vegana del picadillo asturià, que han anomenat pecadillo vegà, així l'Ocu no s'enfada ni denuncia. Això em recorda el comentari de l'Alba Majo en el seu vídeo És hora de hacerte vegano, sobre el fet, i és un vídeo que us recomano molt, que veieu, i us poso un enllaç a la descripció, sobre el fet que, igual que els principals productors de llets vegetals a Espanya són empreses tradicionalment vinculades al sector làctic, com Danone amb Alpro o Pasquala amb Vivesoy, a mesura que el veganisme s'estengui més, els sectors càrnics i ramader s'aniran adaptant i transformant. I per últim, a La Vanguardia, comenten l'obvietat que per guanyar múscul és indiferent ser vegà o omnívor, cosa que està bé que de tant en tant algun mitjà generalista ho recordi, perquè hi ha gent que encara creu que han d'esmorzar 17 clares d'ou perquè si no els músculs els ignoren. Recordeu que demà dijous és festiu i que des de dijous a la nit fins a dilluns no ni publico ni obro xarxes socials. Gaudiu els que tingueu pont i enllaços a les notícies a la descripció.